Quin és l'estat actual dels boscos de Sant Cugat? Us ensenyem com van afectar ara fa 5 anys una de les ventades més fortes a Catalunya. Estudiants de l'Autònoma ofereixen de forma voluntària classes de reforç a alumnes de diversos centres educatius. Ara aquesta iniciativa arriba també a Terrassa. Coneixem avui un refugi per a cavalls abandonats, una pràctica molt habitual i que gràcies a un centre de Fonollosa es lluita per erradicar. Conèixer com era la Catalunya més antiga és possible gràcies a l'Institut Català de Paleontologia amb seu a Sabadell. Avui hi fem un tomb. Benvinguts a la setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de meteorologia i és que Sant Cugat, així com a part de Catalunya, va patir el 2009 una de les ventades més fortes que es recorden i que va provocar la caiguda d'uns 60.000 arbres. 5 anys després, recordem què va passar i quin és l'estat actual dels boscs santcugatencs. És una ventada de tipus ciclònic, o sigui, una ventada forta i sobtada, d'intensitat important. Vam poder veure clapes on hi va haver una estesa molt important, però molt localitzada. Va ser molt estrany, perquè realment els avisos de protecció civil de la ventada, o sigui, avisaven de forts vents, però no de la ciclogènesi que va haver-hi, i ningú s'ho esperava. Estaven tots els carrers tallats, era impossible passar, i això eren les 10:30 del matí, amb la qual cosa van quedar després moltes hores i van seguir caient molts arbres. Aquí a Valldoreix el problema és que teníem un problema en zona forestal, que havien caigut tots els pins i que per tant s'havia de fer actuació en zona forestal per sobretot prevenció d'incendis de cara a la temporada d'estiu, però la prioritat màxima va ser obrir carrers i fer que la gent pogués accedir a les seves cases. Amb tota la informació que ens arribava dels diferents requeriments, es va prendre les decisions de cara a actuar en aquells llocs on siguessin preferents. Es va donar prioritat a intentar deixar lliures els principals vials d'accés al municipi. Hi havia carreteres importants i vials importants d'accés que estaven totalment tallats al trànsit i el que necessitàvem és poder-hi accedir als serveis d'emergències allà on calgués. Van haver-hi cases que van quedar afectades, evidentment, perquè els hi va caure, els hi va trencar teulades, i va haver-hi. Aquí, evidentment, dintre del bosc, l'únic que va ser que un va fer l'efecte dominó, com deia el Joaquim, i un arbre tirava l'altre. Gràcies a la ventada, per dir-ho d'alguna manera, aquí hem començat a tindre garrigues, és a dir, molta alzina, que aquesta alzina els pins la tapaven. Allà al bosc de Sant Jaume, que és el bosc que passejo jo, que està a prop de casa, hi ha els cadàvers de les soques que arribaven a pesar algunes d'elles quasi 10 tones, i que s'han quedat allà i que formen part del paisatge. Es va produir una gran quantitat de vegetació que va quedar, diguem-ne, morta, i això va suposar una sobrecàrrega de foc pel tema del risc d'incendis de cara a la campanya forestal. Aquesta càrrega, i al mateix temps, es baixa aquest risc. I a posterior, doncs, ja s'ha anat també fent una comprovació de les pistes, conjuntament amb els tècnics de l'Ajuntament de Sant Cugat de Medi Ambient, les pistes que hi havia amb més afectació, les empreses que ells van contractar, els treballs que van realitzar posterior. Nosaltres hem donat també un recolzament amb els nostres vehicles, anant a les pistes, comprovant si estan més o menys en condicions. La que veiem alguna incidència, doncs, intentar-ho solucionar, tallar l'arbre, apartar-lo, i un dia a dia. Les pistes principals, fins i tot alguns corriols, que encara queda algun arbre i de més, però pràcticament està tot bastant enllestit, tot i que dintre del bosc allà encara queden arbres que seran molt difícils de treure i que probablement quedaran allà. El risc està sobretot a les perifèries, en els camins, a les zones de contacte amb les àrees habitades, per tant, que és aquí on es podeix, aquí, diguem-ne, ho tenim net, ho tenim ben conservat, per tant, dius, bueno, si hi ha un foc que agafa el bosc, on hi ha arbres caiguts, en aquell tros agafarà més càrrega, més força el foc, les flames, però no està on pot afectar les persones. Seria bo, que és el que anem fent progressivament, és gestionar el bosc, no tant perquè s'ha de treure, sinó perquè s'ha de sanejar. Aquestes empreses el que van fer és
treure-la, treure tota aquesta fusta i en principi portar-la a aprofitaments de biomassa. Això és el que ens ha mogut també com a ajuntament de plantejar un projecte que anomenem el projecte Boscos, de tal manera que la gestió forestal que és necessària en tot el parc de Collserola acabi contemplant-se com un producte energètic. De 5 anys aquí sí que estem més preparats. Disposem de més mitjans, tant humans com materials. La qualitat d'aquests mitjans és molt més gran. S'ha millorat la comunicació entre administracions, Ajuntament de Sant Cugat i MD de Valldorets. Potser sí que hi hauria una major facilitat, ja que va ser durant 2 setmanes ben bones que hem estat treballant tots molt per arreglar la situació de la ventada. No sabem ben bé per on ens poden vindre aquests episodis. Entenem que estem més preparats, entenem que estem, en fi, que sabem com atacar-ho d'una forma més immediata, però en qualsevol cas, cada un d'aquests episodis té la seva idiosincràsia. Per primera vegada arriba a Terrassa una iniciativa pionera que va començar ara fa 5 anys a Cerdanyola. Estudiants universitaris de l'Autònoma fan classes voluntàries de reforç a centres de la comarca, com ara a Terrassa, per a aquells alumnes que ho necessiten. El 2005 va començar un programa pioner anomenat Croma a Cerdanyola. Consistia en que estudiants voluntaris de la Universitat Autònoma oferissin classes de suport a aquelles escoles que més ho necessitaven. L'experiència s'ha estès a 5 municipis més de la comarca. Aquest curs arriba per primera vegada a Terrassa, concretament a les escoles Font de l'Alba, Antoniu Bach i Sant Llorenç del Munt. A cada centre es fa 1 hora i mitja de classe de reforç a 20 de nens de primària. L'Ajuntament és qui ha triat per necessitats educatives les escoles i les escoles les que han triat quins alumnes necessiten el reforç. Els criteris principals és aquells nanos que tenen desatenció amb aquest tema. O sigui, o bé que l'adult no els hi pot donar aquest suport o bé que a casa l'espai no el tenen. O sigui, coincideix que són nanos normalment nouvinguts, però que vull dir que també hi ha nanos autòctons que estan en aquestes circumstàncies. Vull dir que l'adult és ausent o perquè estan treballant o perquè els horaris són incompatibles o mil històries, hi ha històries de vida diverses i àmplies. Hi ha una sèrie d'alumnat que a nivell doncs, familiar doncs, o pel tipus de nivell d'estudis que tenen els pares, que a vegades doncs, és una mica baix, o perquè realment doncs, les situacions són molt precàries, doncs, es troben que un cop surten de l'escola tota aquesta part d'estudi doncs, els hi manca. I per tant vèiem que l'escola podia oferir doncs, aquest espai d'estudi, però ja no a nivell de mestres, sinó a nivell de monitors i d'estudiants. A banda de reforçar les matèries acadèmiques, els voluntaris es preocupen que els nens parlin en català, portin la gent del dia i respectin els companys. Reforcem quan fan les coses bé en comptes de castigar quan no estan seguint les normes que hem establert prèviament amb elles als tallers. El que ens serveix això és que cada X punts que tenen amb aquest cartell que tenim penjat a les classes es van posant allà els punts i cada taller estableix els punts que decideix i hi ha una recompensa. Aquesta recompensa pot ser doncs, que tinguin una zona de protagonisme per explicar alguna cosa que els interessi, com els ha anat el dia, es va variant. Parlar el català perquè és important, volem això, que els nens s'esforcin una mica per parlar el català perquè pel que sigui a casa no és la seva llengua materna, llavors no la parlen i aquí doncs, a classe moltes vegades poden tenir problemes de comprensió o lectora, tant lectora com oral, i a l'hora de fer els deures doncs, tenen dificultats, llavors que s'esforcin a parlar en català. També treballem les estratègies de planificació i organització, una mica portar la gent del dia, organitzar-se els deures a la carpeta i perquè se'n recordin de portar-ho tot. I el tercer seria el respecte cap als companys, als voluntaris, als professors fora de l'aula i treballar tot això. El voluntariat universitari ha crescut força els darrers anys. Els estudiants, veient les poques perspectives d'accedir al mercat laboral, aprofiten aquests programes per aconseguir experiència en l'àmbit que triïn. És una experiència que potser dintre de la carrera no hi ha tanta disponibilitat o, bueno, com que va per nota i aquestes coses no sempre et toquen les pràctiques que voldries i per tant és una manera de... és experiència
que no és remunerada, però és experiència. Sobretot això a nivell d'experiència de tant personal com professional, que és una cosa lligada una mica al que m'agradaria fer, i personal doncs, també perquè el que intentem que ells i elles aprenguin, però el que aprenem nosaltres també doncs, compta molt. Tant l'escola com les famílies han mostrat satisfets per aquestes classes de reforç gratuïtes, ja que els centres educatius no en podrien oferir amb els seus propis mitjans. Ho valorem molt positivament i si no es fes això no es faria res, perquè l'únic que havíem aconseguit era obrir la biblioteca, però esclar, no hi ha aquest treball tan directe i tant d'hàbits d'estudi, d'organització dels alumnes, del treball dels deures, no hi podria ser tan extensiu com ara ho estem notant. És una escola en què la població tampoc no té, la majoria, masses diners per poder pagar tota aquesta de classes de reforç i, per tant, hem d'oferir un servei el més gratuït possible, no? I llavors per això ens semblava que era una bona manera de poder-ho muntar, que si no, no es podria fer. La valoració és molt positiva, tant per part de les famílies, que evidentment des del primer moment doncs, es va demanar un compromís d'assistència, els nens i les nenes es queden cada dimarts i no hi ha cap problema, i per part dels alumnes també, perquè és un espai on ells poden demanar i sentir-se ajudats, no?, per part de tots els monitors que tenen. El curs passat, el programa CROMA va atendre 241 infants i joves a 7 escoles de primària i 3 instituts de secundària de la comarca. Quan parlem de centres de recuperació d'animals o refugis, sempre ens venen al cap gossos o gats. Però a Catalunya cada any s'abandonen un gran nombre de cavalls. Avui coneixerem un centre a Fonollosa, al Bages, que han recollit una cinquantena de cavalls abandonats amb l'objectiu que siguin adoptats. Cada any, només a Catalunya, són abandonats un elevat nombre de cavalls, animals que han estat regalats i ja no agraden, o que han servit a una hípica i ja no serveixen. Animals que, si no es poden portar a l'escorxador, s'abandonen. El cas més típic, malauradament, és el cas del cavall que s'ha fet vell i que és tordo. Són cavalls blancs, el pèl blanc, però la pell negra. I aquests cavalls tenen uns tumors, que es diuen melanomes, i la seva carn no serveix a l'escorxador. Llavors, aquest cavall s'utilitza i s'abandona, perquè no pot anar a l'escorxador. Abandonat en un lloc deixant-lo que es mori, o lligat a un arbre, o en una benzinera, o al mig del camp, o en carreteres, que és el que ens trobem contínuament. Cada any hi ha un nombre indeterminat de casos, perquè molts cops ningú es vol fer càrrec de la signatura del comís. Una família va començar l'any 2001 una croada personal contra l'abandonament i els maltractaments animals. Tenen una finca a Fonollosa, al Bages. La van convertir en un refugi i van crear l'associació en defensa dels èquids. Des d'aleshores, han recollit una cinquantena de cavalls l'any. Les policies locals o els ajuntaments els avisen de cada cas. És una feina que no té final. Dels cavalls es va passar a altres animals. I han passat molts animals, moltes cabres, moltes ovelles. Hem trobat família per ells i han passat molts bitxos de tota mena. I de gossos ja no t'explico. Ara mateix tenim quasi 40. La majoria gossos de caça abandonats. I molts cops amb la sensació de lluitar sense cap suport, com a mínim, de les administracions. La veritat és que estem sobrepassats totalment. És una feina inacabable perquè hi ha moltíssims casos. I a més ens trobem amb la problemàtica de que tampoc la llei ni s'aplica ni s'exigeix que s'apliqui i llavors hi ha moltíssims casos que no podem resoldre. Però moltes vegades l'administració no està per aquest tema. La veritat és que els animals importen molt poc. Els agradaria tenir un santuari, un lloc on els animals visquessin tota la vida, però per motius d'espai necessiten donar-los una sortida. I aquesta només pot ser l'adopció. O sigui, depenem de que algú ens digui que vol adoptar un animal. Llavors, què passa? Que generalment el cavall que es vol adoptar és cavall útil, que és el que no entra. Generalment la gent et demana un cavall que es pugui muntar, que sigui manso, i el que aquí tenim són cavalls vells que ja ho han donat tot i que estan coixos i que llavors tenen poca sortida. Però aquesta feinada no es fa sola. D'entrada, no hi ha dies de festa. Aquí les vacances són inexistents. Aquí, si podem, ens escapem algun dia, però això passa un cop cada 8 mesos o així. Aquí, clar, La feina és inacabable, o sigui, feina sempre en tens. I costa diners, força. Al mes, l'entitat té una despesa d'uns 4.000 euros només en alimentació i veterinaris dels animals. Per això, compta amb l'ajuda del que anomenen padrins. Com no tenim cap ajuda de l'administració, ni sigui de Generalitat, ni Ajuntament, ni de ningú,
depenem bàsicament de tema de socis, padrins i donacions. I, de fet, és un fons comú, perquè si no seria molt injust que l'animal que tingués padrins tingués millor menjar o millor atenció. És un fons comú, però de cara al padrí, doncs, si té un lligam més fort, si és un nen, doncs, bueno, gaudeix de vindre aquí, raspallar l'animal que sigui. I, bueno, i això fa que el padrí disfruti i que l'animal en qüestió també estigui més acompanyat. Són pocs, una seixantena, i uns 200 socis. S'hi poden apuntar a la pàgina web o a través del Facebook, però tan important com la tasca de refugi ho és també la didàctica, el treball i les visites a les escoles. És molt important que la gent sàpiga d'on venen els animals, què passa amb els animals i on van a parar, des d'un principi fins a un final, perquè la gent es pensa que tot és una cosa que funciona per casualitat i ningú se n'adona, no, no. Tot té un tram, un seguiment, i és molt important saber des d'on surt el primer gosset que comprem, quan som petits, aquell que deia que ens feia gràcia allà a la porta del carrer Fur, fins a on acaba aquell gosset al cap de 15 anys, quan als 10 anys ja n'estàvem cansats del gos, el vam dur amb una gossera i tot això. Ah, i també hi ha els ports vietnamites. Va sorgir aquesta moda dels ports vietnamites, ja sigui pel George Clooney o per la porca misèria o per qualsevol història d'aquesta, i la gent es va pensar que un porc vietnamita era com un gos o com tenir un gat. Un porc vietnamita no és ben bé ni un gos ni un gat, és un animal que necessita un espai, que necessita desgastar les peülles, que necessita menjar i que necessita furgar. Llavors, clar, l'agafes, el compres a la botiga de torn, te'l donen molt maco, quan arribes a casa l'agafes i comença a cridar com un porc, dius, hòstia, quin bitxo, a mi això no m'agrada. Llavors, al cap de dos dies, agafes i dius, el porto a Collserola, que allà estarà bé. Tenir un porc vietnamita és una irresponsabilitat, realment. La solució a tot plegat passaria per molts canvis, molta conscienciació de tothom, i no és pas senzill. No venguem animals, siguem responsables, que surtin primer els animals de les gosseres i que estiguin sota el protectorat de les associacions, i després parlem de la venda d'animals, però, clar, enriquir-se a base dels animals i després no fer-se responsable, jo, tornem a parlar de l'ètica, ho trobo molt poc ètic. La feina desinteressada d'aquesta i moltes altres associacions minimitza en una petita part les animalades que acostumem a fer els humans. Sí, digues, digues. Bueno, pues aquesta... Per acabar, avui us volem ensenyar per dintre el Museu Cruz de Font de Sabadell i concretament l'Institut Català de Paleontologia. Els registres fòssils de Catalunya són molt rics. Els més antics corresponen a l'era dels dinosaures fa uns 70 milions d'anys. Aquesta recreació feta per ordinador mostra com era Catalunya fa 70 milions d'anys. Un paratge amb un clima més càlid que l'actual, amb una vegetació semblant a la que hi ha a les selves tropicals africanes i amb els dinosaures com els animals dominants de la fauna d'aquella època. Aquesta és, si més no, la hipòtesi que formula l'Institut Català de Paleontologia, amb seu al Museu Cruz de Font de Sabadell i a la Universitat Autònoma de Barcelona. L'Institut forma part del programa Cerca de la Generalitat de Catalunya i té tres tasques a fer: la de conservar, divulgar i investigar el patrimoni paleontològic del país. Els registres fòssils de Catalunya són molt rics i en alguns casos extraordinaris. Els més antics corresponen a l'era dels dinosaures de fa uns 70 milions d'anys. Les restes trobades als Pirineus, a les zones de Tremp i Berga, ens donen informació sobre per què es van extingir sobtadament. La hipòtesi de l'impacte d'un gran meteorit segueix sent la més plausible. Fins ara pensàvem que l'extinció havia estat paulatina, que realment la diversitat va anar disminuint lentament, però el que comencem a veure aquí a Catalunya és que no és així, que la diversitat es va mantenir realment molt, molt alta, molt gran, fins pràcticament al final, la qual ens torna a portar a la vella hipòtesi de que algun fenomen de tipus, diríem, entre cometes, catastròfic, va poder estar al darrere d'aquesta gran extinció en massa, que és la del trànsit cretàcic-terciari. L'Institut Català de Paleontologia també conserva importants registres fòssils de la fauna del Miocè fa uns 18 milions d'anys, molt rica i pròpia de climes tropicals. Però fa 14 milions d'anys hi va haver un fenomen de difícil interpretació, no sabem ben bé l'origen, quin és, però que va provocar una caiguda de la temperatura de manera bastant brusca, vol dir que s'anotava amb els registres fòssils d'una manera significativa i que de fet no ha parat de baixar des de fa 14 milions d'anys. I encara estem dintre d'aquesta mateixa dinàmica. Això que ha provocat? Això ha provocat que aquestes
zones de selves tropicals humides, que fa 14 milions d'anys ocupaven fins al nord d'Europa, evidentment tot el sud d'Europa i tot el continent africà, amb aquests 14 milions d'anys s'han anat reduint aquestes zones càlides i humides fins a quedar a la mínima expressió que coneixem avui en dia, que és la zona de selves equatorials que coneixem a la zona equatorial africana. Per últim, a l'Anoia i al Vallès Occidental es troben destacades restes que ens ajuden a comprendre com eren els nostres avantpassats. És el cas del Pieralopithecus catalanicus, descobert als hostalets de Pierola, i l'Hispanopithecus laietanus, trobat a Sabadell, coneguts al museu com a Pau i Jordi. Aquests dos primats tenen uns 10 milions d'anys, una franja temporal poc estudiada. Tenim aquí el millor registre fòssil que es coneix al món d'aquest interval de temps que va entre 14 i 8 milions d'anys de la nostra història, i és un dels pocs llocs del món on pots trobar restes de les formes de transició entre primats, diríem, entre cometes normals, i els grans simis actuals. L'Institut Català de Paleontologia és l'encarregat de conservar els registres fòssils que es troben arreu del país. Recentment es va fer una ampliació de l'arxiu que aplega més de 210.000 peces. Tot aquest material s'inventaria, se fa un llistat, i després ha de passar per un laboratori de preparació, perquè els materials no venen alliberats de sediments, sinó que venen encara a mig excavar, per dir-ho d'alguna forma. Aleshores passa per un laboratori on s'allibera d'aquest sediment, se consolida, se'l prepara perquè pugui durar molts anys, i després arriba aquí. I en el Departament de Col·leccions el que fem és donar-li un número de registre. Aquest número de registre és com el seu DNI, i vinculat en aquest número tenim tota la informació d'aquesta peça. I això que teniu aquí són, per exemple, dos ous reals de dinosaure, de titanosaure, de jaciments dels Pirineus. Són peces molt espectaculars i moltes vegades són les que més criden l'atenció als visitants que venen al museu, perquè els dinosaures tenen molta fama entre la societat. I aleshores són peces que sempre ensenyem quan hi ha visites guiades. A banda de que són molt espectaculars, són peces autèntiques, diríem que els fòssils són aquestes dues peces d'aquí i estan en un llit preparat per exposició. I això té uns 70 milions d'anys. L'estudi dels canvis climàtics en la fauna i en la flora del passat ens permet predir i, sobretot, advertir com es comportarà el planeta en el futur, un planeta que no deixa de ser una illa. I avisem de que, evidentment, hem de posar fre a determinades coses i determinades polítiques de creixement no sostenible que estem avui en dia o que els governs avui en dia estan intentant imposar no ens porten més que al desastre i a la catàstrofe. El Museu de l'Institut Català de Paleontologia, Miquel Cruz Afont, té una àrea interactiva en què els nens poden fer la seva pròpia recerca científica i publicar-la en una prestigiosa revista. L'objectiu és que els més petits sentin curiositat per la ciència i siguin ells qui en el futur ens expliquin el passat. I amb això acabem. Gràcies per la seva atenció i tornem la propera setmana amb més reportatges a la Setmana del Vallès Occidental. Gràcies i fins una altra.